defensa. Quan baixem dels arbres per seguir la latència. És la victòria de la supervivència, perquè en aquesta jungla no existeix la clemència. Així és la història que han escrit els perdedors. És el relat dels caçats pels caçadors, de la vida i la mort, dels vençuts per vencedors, dels que seguim en peu i resistim en el seu nom. L'apartheid no va poder amb nosaltres, ni l'esclavitud, la codícia ni les armes. Són la sang que rega este Atles. Seguim en peu, som els fills dels esclaus que des de l'antiga Roma perdut per defecte directe. Bueno, buenas tardes. Vengo aquí a inaugurar el Gran Museo Franquista de Lérida. Me iba a acompañar mi amigo Ángel Ross, finalmente no ha venido, pero le deseo lo mejor porque yo y él compartimos muchas cosas referentes a la ideología. Sean bienvenidos. Ni les armes, són la sang